La Masia Freixa i el cinema són els protagonistes del cartell de la Fira Modernista de Terrassa. Ha estat elaborat per l'entitat Llum i Color i, a diferència d'altres anys, és una fotografia i no una il·lustració. Representa la filmació d'una pel·lícula, la Masia Freixa. La presentació del cartell s'ha fet a la Sala Montconill, on s'han avançat alguns dels continguts de la propera edició que se celebrarà els dies 10, 11 i 12 de maig. Precisament la Sala Montconill acollirà una de les exposicions destacades. Serà la que mostrarà objectes sobre el naixement del cinema provinents de la Fundació Josep Maria Caraltó, una de les més destacades d'Europa. És una gran exposició, és espectacular. Veurem en els seus estris, amb els materials, tota aquesta, a part del relat pedagògic del qual la Fundació doncs, va aportant en el món del cinema i la seva difusió, i aquí trobarem zootrop, vidres, llanternes màgiques, càmeres filmadores, miralls màgics, cartells o quadres i altres elements. D'altra banda, la Comissió de Seguiment de la Fira Modernista ha dit que aquest any vol potenciar l'ambientació d'aparadors i carrers. El tema de la 17a edició de la Fira Modernista serà el cinema. Les primeres projeccions a Terrassa consten del 1896, quan a la plaça Vella, aleshores plaça Major, es van presentar el que s'anomenaven quadres dissolvents, que tenien una mica de moviment. El 1898 es va instal·lar una barraca de projecció al cinematogràfic al Passeig. El primer gran cinema de Terrassa va ser l'antic teatre del Retiro, al carrer Sant Gaietà, a tocar de la Societat Coral Els Amics, i que tenia capacitat per 2.000 persones.